M'agrada perquè veig els meus amics, el Néstor, i llegeixo molt. L'èxit per mi és una experiència enriquidora, tant pel vincle que he creat amb l'Eric com per mi mateix, perquè no sabia que seria capaç de portar-me així amb ell o amb una persona o crear un vincle. I també de constància, perquè portem ja com 6 mesos fent l'èxit i vull que siguin 6 mesos, la veritat. No sé com li haurà anat la vida a l'Eric des que està amb mi, però crec que ens hem fet ha sigut positiu pels dos. I si més persones s'apunten significa que més persones poden tenir aquesta millora en la seva vida. Doncs és una manera de col·laborar amb que la nena pugui adelantar o pugui assolir la manera de llegir, perquè amb l'edat que té, doncs, llegir no en sabia. Però, les puntuacions, són comes, punts, i entendre, sobretot entendre què és el que està llegint. Potser ella no se n'adona, però jo sí que me n'adono. No jo, inclús la mare és una cosa que em satisfà molt, que la setmana passada la seva mare es va acostar quan s'acabava l'hora i em va dir que a l'escola li havien dit que havia millorat molt i que se li notava. Això satisfà moltíssim, perquè penses que la feina no l'estàs fent malament. A veure, del lèxic m'agrada encomanar als nens el gust per la lectura, m'agrada l'ambient de la biblioteca, m'agrada molt llegir en veu alta i explicar els contes, i el que més m'agrada és veure la cara de fascinació que fan els nens en el món del conte. M'ha agradat i molt, tot i que jo tenia una certa recança, perquè jo havia tingut una experiència amb els nens de catequesi, preparar-los per la primera comunió, i m'havia donat la sensació a mi mateix que no connectava prou jo amb els nens. I ara m'he donat compte que potser és que controlar diversos nens i nenes no és el mateix que tenir una relació directa amb un sol nen. D'alguna manera te centres més en la personalitat d'aquest nen i ràpidament trobes la manera de comunicar. Perquè la gran sort és que no s'enriqueix el nen només, s'enriqueix també la persona que tracta amb el nen. Per mi l'èxit ha estat una experiència nova que m'ha proporcionat un intercanvi en aquest cas amb la Melissa, que és la nena que a totes dues fem aquesta activitat, doncs que és també molt enriquidor, perquè a part de llegir llibres ens expliquem també el que he fet el cap de setmana, el que fan les nostres mascotes, vull dir que també no tot es limita a llegir el llibre, i bueno, que jo estic molt contenta. Doncs ha sigut una experiència molt bona, molt enriquidora. És un contacte amb la lectura diferent del que tinc normalment. Jo acostumo a tenir força, però no cap d'aquesta manera, sobretot el tipus de lectures i també les coses. Nosaltres hem fet coses molt diverses i tot és molt enriquidor, ha sigut molt variat tot i no ens ha avorrit gens. Doncs aquesta estona que vens aquí, estàs amb els nens, llegeixes, però també fas uns jocs i coneixes els nens, hi ha més persones que també fan el lèxic i serveix també com una mica per relacionar-te amb més persones.
crec que és una manera de fomentar la lectura en persones que potser per elles mateixes no se'ls ocorreria d'agafar un llibre a mitja tarda i posar-se a llegir. A mi m'hauria agradat que a l'edat que té ara la Carla, la nena que estic fent el lèxic, m'hauria agradat poder-ho tenir. Segurament que hauria tingut més afició a la lectura. Doncs m'ha agradat molt el fet de poder interactuar amb ella, perquè jo ja ho tenia una miqueta oblidat i he vist que les coses han canviat molt d'ençà que jo tenia el nen petit i ens ho hem passat molt bé, m'ha agradat molt aquesta experiència. I doncs el que més m'ha agradat ha sigut quan hem llegit, hem estat fent lectura, hem jugat una miqueta a l'ordinador i he après molt a llegir. Ho he fet molt millor ara, a classe ho faig molt millor i doncs que m'agrada molt. Que l'Anam em conti històries. Pues que la Trini o jo agafem un llibre i ella me llegeix una mica i després jo llegeixo el de més. A mi m'agrada molt perquè puc llegir i per l'escola quan tenim que llegir en veu alta, llavors com sé més per llegir i estar amb la Maribel m'agrada molt perquè és molt simpàtica. Trec els llibres perquè a mi m'agraden molt les experiències dels llibres. Llegeixo molt i perquè l'Anna m'explica moltes coses i abans no llegia molt i ara molt més. L'èxit per mi és divertir-te en unes estones amb més persones. I a vegades practiquem més la lectura, uns dies juguem amb les persones, fem mitja hora de lectura i anem practicant la lectura perquè compartim molt.